més de 20.000 watts de potència, 6 càmeres, 40 tècnics i més de 100 persones de l'organització per oferir la transmissió de la primera gala concurs 999 més tu per Localia TVI. Un desplegament digne d'un gran event. Amb l'actuació de 8 grups musicals desplaçats des dels diferents indrets de l'illa. Més de 3.000 euros en premis i l'actuació estel·lar d'un dels millors grups del panorama nacional, La Musicalité. Amb la presentació de Julio Bastida. Dimecres, dia 31 de maig, a les 9:30 hores, només a Localia TVI.